El globus blau, de Mick Impen, editorial Molino. L'endemà de la festa del meu aniversari, el Xuli va trobar un globus desinflat al jardí. Era un pèl estrany, perquè a la meua festa tots els globus eren vermells. El vaig inflar. No he aconseguit mai que esclate. Mai, mai. L'he aixafat, m'hi ha assegut i l'he colpejat amb un pal. De moment vaig pensar que era un globus normal, però a hores d'ara no n'estic segur. És molt bonic i brillant. Fins i tot hi pots fer tota mena de sorolls. I si el fregues, pots aconseguir que es quede enganxat al sostre. És igual que qualsevol altre globus, però el meu globus és una mica diferent. Per molt que l'infles, no para mai de créixer. Li he donat puntades, l'he esclafat i l'he estirat. I el Xuli l'ha mossegat amb ferocitat, però és indestructible. Crec que el meu globus té estranys i meravellosos poders. L'altre dia va desaparèixer i quan va tornar era quadrat. I ahir al matí, quan vam eixir a passejar, se'n va endur pels aires. Pujarem i pujarem i pujarem fins que... Ui! I finalment va baixar. Va ser un bon viatge. I vam arribar a temps de berenar. Si et trobes un globus vell i desinflat, no se t'ocorrisca de llançar-lo al fem. Sobretot si és un globus blau. Perquè mai no sabràs què farà tot seguit. I conte contat, conte acabat.